I com cada dimarts volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bardola. Bona nit, Neus. Bona nit. Si la setmana passada parlàvem de l'augment de la venda dels habitatges, aquesta opció cal dir que no hi arriba a tothom. Així és, Anna, no es troba a l'abast de tothom i per aquest motiu el Consell Nacional de Joventut de Catalunya ha donat a conèixer una sèrie d'alternatives a la compra i al lloguer perquè tots els joves puguin accedir a l'habitatge. I és que si fem una radiografia de quina és la situació en què es troba el jovent actualment, trobem que només el 24% de les persones menors de 29 anys estan emancipades, un percentatge que fa 10 anys es trobava al 33%. Una xifra que s'explica per l'elevat preu dels lloguers, els quals suposa un gran esforç econòmic. Actualment, el preu mitjà del lloguer a la demarcació de Tarragona es situa al voltant dels 450 euros. Unes dades que han motivat el Consell Nacional de Joventut de Catalunya a viatjar arreu del territori per ensenyar als joves que no tot es redueix en compra o lloguer. Aquesta guia i aquestes xerrades van enfocades bàsicament a fomentar aquests models perquè les persones joves no vegin només la compra o el lloguer com l'única opció per poder accedir a l'habitatge, sinó que hi ha tota una escala de grisos per això, per fer el seu projecte de vida i construir i tenir un habitatge. I quines són doncs aquestes alternatives de l'habitatge? Segons ens expliquen des del Consell, actualment podem escollir entre quatre vies alternatives que no comporten ni la compra ni el lloguer. Es tracta de la masoveria urbana, la cooperativa en cessió d'ús, el dret de superfície i la copropietat. Uns models en què hi sol haver un intercanvi entre el propietari de l'habitatge i la persona o grups de persones que hi van a viure. Un exemple seria que un grup de persones assumís les obres d'un habitatge que es troba en mal estat a canvi de viure-hi. Unes alternatives que aquí, a Catalunya, encara estan poc consolidades. Aquí, a Catalunya, és algun relativament nou. Tot just ara s'estan, en aquest darrer any, ja han hagut els primers cooperatives que ja hi estan vivint. No? Clar, en molts casos cal tot un procés de rehabilitar l'habitatge o de construir l'habitatge per arribar-hi a viure. I tot just ara és quan es comença a veure que aquest model és una via que pot funcionar i tot just ara s'estan com plantant les llavors dels projectes. Doncs, Neus, ens quedem amb aquestes reflexions d'alternatives de l'habitatge. Ens veiem la setmana que ve. De què parlarem la setmana que ve? La setmana que ve farem un petit apunt en macroeconomia. Doncs ens veiem llavors. Gràcies, bona nit. Fins la setmana que ve.